dia sentia així un so molt fluix, molt fluix, però és que molt fluix, però que anava i venia, anava i venia, anava i venia, anava i venia, anava i venia. I jo, buscant desesperat per la casa, buscant de dir el rellotge del microones, o sigui, un rellotge digital, vale? Jo mai, però mai l'havia sentit, però mai, que els dos puntets, quan apareixien, sonava, i quan desapareixien, deixava de sonar. O sigui, el vaig llançar el microones. Podràs una presentació així com fictícia, no? Com mirant a càmera. Soc l'Enric Llambrich i soc un cíborg a causa d'un software que porto dins del cap perquè vaig perdre la oïda i per poder tornar a sentir el necessitava. Podríem equiparar el silenci que sento jo amb el d'un vinil respecte al silenci que sent una altra persona d'un CD, no? El so analògic, allò que sempre hi ha un deix. Aquí és on vinc a fer soroll sense molestar ningú. No molestar ningú. Molestar poca gent. Allà hi ha la guitarra. Aquí hi ha... Passa, passa. Cal deixar per aïllar una mica el soroll. Els nous sons són el més important. És meravellós. És... Quan tenia 20 anys vaig tenir un accident i vaig perdre l'oïda. Ningú es pensava que ho faria, no? Jo, doncs, no sé ni què pensava. Jo crec que devia pensar que no funcionava l'endoll o que els ploms estaven baixats o que sí. Allò que vaig posar. El moment que em vaig despertar a l'hospital, allò desorientat, no sabia qui, on era ni res, estava amb una sensació raríssima perquè jo no sentia res però tampoc era conscient que no sentia res. Com una pel·li muda, però sense subtítols, saps? No... Una comparació més... D'un dia per l'altre... La meva vida es va quedar en silenci. Van dir que em podrien posar un software, bueno, allò que no t'ho creus, però el moment en què et sotmets a l'operació i ja abans estava obsessionat amb els sons i amb tot. Per mi el silenci era... Terrible. No hi ha paraules per descriure-ho. Terrible.
sigui, recuperar això és impagable. És... Vull dir, ara hi ha gent que em pren per un boig, vull dir, per mi que diguin el que vulguin. Que vaig començar... Estic cridant molt. Millor callo perquè... Els nivells es poden regular. Ara no és una cosa fàcil, vull dir, es requereix una operació que no és barata. Percebo ultrasons i infrasons, fins a un cert nivell, esclar, no? I clar, això em dona una particularitat, que és que el que a mi em sona d'una manera, a algú altre li pot sonar completament diferent. Bé, la vida no és que sigui complicada, vull dir, era complicada quan no hi sentia. Ara, doncs simplement és això, quan jo faig creacions musicals, doncs hi ha gent que no les entén. Coses que al meu cap sonen molt bé, al cap de l'altra gent són nefastes. Aquí dalt és on t'has d'imaginar el so. És... L'art de la música ja les té, aquestes coses. Però bé, no? Ningú us obliga a escoltar-ho, no? Compàs, aquest... Clar, clar. Però sí, ha anat, no? Ja és suficient, això no ha anat. Ah, el disco ja, vinga, grava. Què vols dir, quin compàs? Vull dir, intro, lletra, és millor, que... Ah, no, nosaltres comencem a sac. A vegades, sí, tinc... amb un grup d'amics toquem, vull dir... Ells normalment... No em tracten massa bé. Ni tu, per cas, això t'hem de comentar, tu. Si no ets gens interessant. Però quan és l'hora de tocar, els hi fa gràcia el que faig i m'accepten i bueno, i em truquen i anem i... Sopem, toquem... Perfecte. No, perquè després fa... Com a mínim. El d'una paquita. Com menjaràs això? Tu has dit sol de pa, eh? Ai, per què maltractes d'aquesta manera? Les màquines ho tenen, això, que... Tenen un ritme. No hi ha equivocació. Clar, a vegades hi ha gent que es deu pensar que estic una mica boig, no? Vull dir... Quan imito, jo què sé, un trepant... Sembla molt com el soroll que fa l'elefant. Que l'elefant és... Ui! Jo quan arriba a aquest punt, que acaba d'acabar, però continua les últimes bombolletes, jo no m'atreveixo a parar una cafetera en aquest estat. Vull dir,
després d'aquest clímax és com un... Buah, a més, com que no m'agrada el cafè, m'és igual si es queda torrat o qualsevol cosa. Vull dir, si fos per mi, ficaria cafeteres només pel soroll, així, a vegades. Passar el rato, no? La trompeta de Dizzy Gillespie. Poso la banda sonora a la pel·lícula, si vols.